Això és per on se trenca Espanya. Espanya no es trenca per la perifèria. Espanya es trenca per els pressupostos generals de l'Estat, que assignen 119 euros als valencians, 405 a Castella i Lleó, 341 a Galícia o 124 a Navarra, o 138 a Andalusia i 280 a Extremadura. Per així se trenca Espanya, per el centre, per els pressupostos generals de l'Estat. I no és que així n'hi hagi ningú clima de pre-res. Així n'hi ha un clima d'enfado. Estem profundament enfadats, perquè això no té explicació, perquè això és una injustícia i perquè això és una arbitrarietat. I l'arbitrarietat està prohibida per la Constitució espanyola. I aleshores, no és que aquí ningú vulgui independitzar-se, és que pareix ser que en els pressupostos generals de l'Estat el govern d'Espanya ens independitza, per lo menos en les inversions, ens exclou. Ens exclou de les inversions que necessitem. Per què? Madrid, Barcelona, Sevilla tenen contracte programa per al seu transport metropolità, per als seus autobusos en les ciutats, i València, que és la tercera ciutat d'Espanya, no. Per què la primera, la segona i la quarta ciutat d'Espanya i la tercera no? Que ho expliquen. Per què el Teatre Real s'emporta 9,4 milions d'euros i l'Òpera de València 600.000 euros? Que ens ho expliquen. Per què aquestes diferències tan abismals? Perquè està clar que el Teatre Real tindrà que tindre més, si això ho entenem. Però tant més? Per què les diferències entre el del Prado i el San Pío V? Que és la segona pinacoteca d'Espanya, per l'amor de Déu. I ara, a més, tenim un Velázquez. Per què? Que ho expliquen? Doncs sí, haurà que muntar el pollo.